Soy Alberto Sanfeliu, director de l'Institut de Robòtica I professor de la Universitat Politècnica de Catalunya. Avui presentarem el robot o la robota Tibi, que és companya del Dabo I que està dins d'un projecte europeu per robots en zones urbanes. Ara es presentarà ella mateixa. Si us sembla bé, us explico una mica com sóc per dins. La meva cara té diferents expressions. Puc somriure. També puc estar trista. O pensativa. I, si tinc algun admirador a la sala, li puc enviar un petó. Mua! A més, tinc una visió estereoscòpica semblant a l'humana, que capturo a través d'una càmera de vídeo. Bueno, aquest és un projecte europeu que va començar el 2006. La idea és portar robots a les ciutats, robots que serveixin pues, per assistir a la gent, per informar-li, per guiar-la I fins I tot per portar-la al supermercat I ajudar-li a fer la compra I portar-li la compra després al cotxe o a on sigui, o al carrer, a la seva casa. No? El que tenen aquests robots en aquest moment és una possibilitat de navegar ells de forma autònoma. Navegar vol dir conduir-se I portar la gent sense que ningú el controli. Per això utilitza una sèrie de sensors que els tenim aquí en la part de baix. Aquí tenim un sensor I aquí en la part del front I enrere, que són uns làsers que la permeten situar-se I poder navegar evitant els obstacles. També té una pantalla tàctil en la qual es pot utilitzar pues, per donar informació a la gent o mostrar informació. A part, té una sèrie de computadors que li permeten anar autònomament, fer tasques amb un altre robot, és a dir, que poden col·laborar amb altres robots, per exemple, per guiar un grup de turistes o per fer una vigilància nocturna. La idea d'aquests robots és que siguin, primer de tot, uns robots que la gent els admeti, és a dir, que no produeixi un rebuig del robot. Però també tenen que ser robots que siguin molt segurs, es puguin ser completament autònoms, puguin carregar-se, anar-se a carregar quan necessitin a carregar-se les seves bateries. Després es té que cuidar coses del tipus, per exemple, el vandalisme. Pues el vandalisme és un tema en el qual nosaltres no l'hem tingut en consideració en aquest moment, I això serà un tema que es tindrà que tenir. Això és el que estem fent I esperem que d'aquí aviat comencem a tenir aquests robots I que siguin, no es vegin els robots com un element en el qual la gent tingui temor dels robots, sinó al revés, que siguin acompanyants de la gent. I aquesta és la idea que es té en Europa, que transformem els robots en robots acompanyants en qualsevol tipus de tasca.